I pel que fa al Valle de los Caídos, en un principi està previst que 5 dies després de l'exhumació del dictador Franco es reobri de nou. Per ara, la qüestió de fons és veure com es reconvertirà el recinte que el govern en funcions qualifica de lloc de memòria. Quin futur espera el Valle de los Caídos? Ara que el cadàver del dictador Francisco Franco ha estat novament inhumat, però al cementiri del Parc Domingo Rubio, 44 anys després que fos enterrat a la Basílica del Valle, la qüestió gira entorn de quin ús hauran de donar el recinte de Cuelgamuros, propietat de patrimoni de l'Estat. Y tenemos una tarea por delante, porque esto no ha hecho nada más que empezar, y esto tiene que ser una cuestión d'Estado. Si bé l'executiu en funcions té els pressupostos del 2018 prorrogats i no ha decidit encara com reconvertirà el Valle de los Caídos en el que qualifiquen de lloc de memòria, el que és cert és que s'obre el debat de la seva conversió. Tenemos que hacer un cambio de estatuto jurídico del Valle de los Caídos, y esto requiere un estudio y una reflexión. Están como allí los saben, benedictinos. Bueno, están los benedictinos, hay una fundación y tenemos que analizar la situación jurídica. En un principi està previst que dimarts que ve obri de nou el recinte, i una opció de futur seria seguir el model del major camp de concentració nazi, Auschwitz, on es recorda l'atrocitat de l'Holocaust jueu. D'altra banda, imitar el cementiri nord-americà d'Arlington, que acull les restes de gairebé 400.000 caiguts. I alguns, en canvi, aposten fins i tot per dinamitar el recinte. Ara bé, una qüestió rellevant és veure què passarà amb les restes mortals de gairebé 34.000 víctimes de la Guerra Civil, dels dos bàndols que encara estan enterrades al Valle de los Caídos. Espanya és el segon país del món amb més desapareguts després de Cambodja. Són centenars de fosses comunes on encara resten milers de víctimes del franquisme.